què li han fet al cap. Arribarà la Càtia i començarem la cerimònia. Les condicions aquí són bastant extremes perquè fot un vent de... Estimats amics, avui som dalt d'aquest cim per escenificar la vostra unió, ja que va ser la mateixa muntanya de Montserrat qui va despertar els instints d'amor més profuns en vosaltres dos. Heu decidit encordar-vos, de per vida, amb valentia i decisió, per afrontar els reptes de la vida, alguns de fantàstics i d'altres no tant, però que a partir d'ara afrontareu amb la força dels dos. Així doncs, us entrego els anells de la vostra unió per demostrar davant de tots la vostra decisió. Els vostres anells. Què es diu? Primer l'home o el dona? Primer comença la Càtia. Альберт, хочешь стать моим мужем? Чтобы мы были вместе всегда с этого момента и навсегда. Да, хочу. No, todavía no. Ahora yo. Càtia, m'acceptes com el teu home, amb les meves virtuts i defectes, dels temps? Sí, voy. ¿Es este? Molt bé, doncs ara sí. Així doncs, en conformitat amb tots els testimonis, ja sou marit i muller. Visca els noves! I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but I was kind. Salut! Un brindis per tots vosaltres, d'acord? Per amics i familiars que ens estimeu. Gràcies. Ara, salut! Salut! Per vosaltres! Visca els novis! My sign is right. My hands are cold.
Poli. Pay my respects to grace and virtue. Send my condolences to good. Give my regards to soul and romance. They always did the best they could. And so long to devotion. You taught me everything I know. Wave goodbye, wish me well. You gotta let me go. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancer? Will your system be alright when you dream of home tonight? There is no message we're receiving. Let me know, is your heart still beating? Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. You've gotta let me know. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Visca whisky, no! Whisky, no! Ara menjarem. Visca, Luis! Visca! Visca els Nubi! És així?
una versió de Kalinga pel Cep. Perquè ell la sap ballar. M'ho ha dit abans. La sap ballar. ¿Suficient? ¿O una més? Katia desde el balcón, por favor. A la 2 y a la 3.